Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat podran valorar per a Martorell Televisió el ple municipal de cada mes. Recomptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions i reaccions. Així és com les formacions polítiques veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Oberta a tothom. Molt bé, doncs sí, avui en el plenari, com sempre ho dic, sempre històricament ho he dit, que hi ha molt de consens i sempre hi ha una bona entesa entre tots els grups municipals, cosa que sempre hem de posar en valor per coses que a vegades passen al país i que són molt desagradables. Avui m'ha fet l'aprovació inicial de les subvencions per reactivar l'activitat econòmica a tot el poble. També n'hi ha unes més específiques per aquí per la vila, però el concepte que volem transmetre és que és subvencions per a la reactivació econòmica de Martorell. Són 5 línies diferents per creació d'ocupació, per millorar l'accessibilitat, per fomentar la formació i l'ocupació, per la creació i obrir un nou local, són 5 diferents i cada una d'elles està, evidentment, amb uns imports diferents. Aquesta seria el primer punt de l'ordre del dia. El segon, com deia, són unes altres bases més enfocades a la vila. A la vila, històricament sempre hi hem apostat molt, tenim un projecte molt gran i per tant ara fem una ajuda econòmica que complementa altres coses que fem. Com ens deia abans la regidora, a la vila hi apostem no només amb l'ajuda de la subvenció, sinó amb molta altra feina d'acompanyament i de seguiment de l'activitat econòmica, de l'activitat social i de l'activitat de la gent jove. Per tant, aquests serien els 2 punts importants de l'ordre del dia d'avui, del plenari d'avui. Repeteixo, una subvenció pensada per tothom per 5 línies que estan establertes, és l'aprovació inicial, i un segon ordre del dia en el que apostem més per la vila dins de moltes altres funcions que fem.